Senyora Canyada. Sí, gràcies. Bon dia. Primer de tot ens agradaria donar-vos les gràcies a vosaltres, als nens i nenes que heu vingut a exposar les propostes del ple, als nens i nenes que també han estat treballant les propostes i ara són a l'escola, i també a tota la gent que us ha acompanyat durant aquest procés. I gràcies per haver fet aquesta explicació tan extensa sobre els drets. Sabem que darrere aquestes propostes hi ha hagut la feina de pensar, parlar, escoltar-se i posar-se d'acord per arribar a un consens. I aquest és un molt bon exercici de democràcia participativa. Ens heu fet 4 propostes i, a més, ens heu posat molts deures. Sobre les 4 propostes, ens ha agradat molt la dels tallers de no discriminació a les escoles perquè ens poden ajudar a veure quan ens equivoquem o a detectar una situació d'injustícia. També creiem que la proposta de visitar el riu és molt encertada perquè l'aigua és vida i és de l'aigua que neix la vida. Ens agradaria que tots els infants que vulgueu puguin visitar el Sigma, la depuradora per veure com es neteja l'aigua, la deixalleria per veure com se separen els residus i així no es contamina l'aigua del riu, la Roureda Mas Turut per veure com voluntaris i voluntàries ajuden a recuperar la biodiversitat d'un bosc, o el riu Fluvià, que ara és una bona oportunitat amb el projecte que hi ha de simbiosi fluvial. Sobre l'hospital, està molt bé que el pugueu visitar i veure la feina que s'hi fa, perquè el nostre sistema de salut pública és un tresor que cal protegir perquè ens cuida a tots, sense cap distinció. Alhora creiem que també seria molt interessant que a part de l'hospital pugueu conèixer els CAP, que potser alguns els coneixeu com ambulatori, on s'hi fa l'atenció primària i on també hi ha l'àrea de pediatria, que és el lloc on us atenen mentre sou nens i nenes i fins als 14 o 16 anys. En tots aquests llocs, a part de curar-nos quan estem malalts, és on ens donen les pautes per mantenir una bona salut. I finalment pensem que sempre és bonic fer una trobada entre diferents escoles per jugar i intercanviar, i més si és per celebrar el Dia Internacional de la Infància. Sobre els deures, ens agrada molt que ens els hagueu posat. Són una sèrie de punts que nosaltres també considerem molt importants. Només de llegir la primera demanda es nota que les heu construït tenint en compte diferents veus. Creiem que els discursos d'odi i les discriminacions només fan dividir la societat i fan fer venir por. I per tant seguirem treballant perquè totes les veïnes i veïns d'Olot, siguin grans, mitjanes o petites, es moguin a peu amb cadira de rodes més ràpid, més a poc, mengin el que mengin, celebrin el que celebrin, estimin a una persona o una altra, puguin ser respectades i tenir les mateixes oportunitats i drets. En aquesta línia hi ha institucions que han apostat per obrir oficines per la no discriminació. Nosaltres hem demanat que es faci aquí a Olot i esperem que aviat es pugui obrir per qualsevol persona que ho necessiti. També demaneu espais on jugar de forma segura. És molt important que hi hagi aquests espais perquè és on us relacioneu, és on fem amics, és on també es fa comunitat. I des de la CUP vam fer la proposta d'obrir els patis de les escoles més enllà de l'horari escolar perquè hi puguin haver aquests espais segurs. Les tècniques i els tècnics ja hi estan treballant per fer una prova pilot en una escola el curs que ve. També compartim que per poder seguir vivint a la terra cal que la cuidem i si la cuidem podrem seguir gaudint de bons aliments i també de salut. Us felicitem per demanar que no callem davant dels genocidis i les guerres que hi ha al món, perquè quan alcem la veu estem ajudant a construir la pau i un món més just. A més, ens heu demanat que tots els infants tinguin un lloc on viure dignament. Aquest és un dels grans deures pendents que té el nostre país. No pot ser que, tot i que hi hagi 1.900 habitatges buits a Olot, costi tant trobar casa i els preus siguin tan elevats. Malauradament, tot i que les famílies treballin, hi ha nens i nenes que no tenen un habitatge digne. Per això volem seguir fent feina perquè tothom pugui gaudir d'una llar i que els pisos que tenim buits hi torni a haver vida. Per tant, moltíssimes gràcies per la feina que heu fet. Us animem a seguir-la fent perquè el present amb mirades d'infants i el futur de la ciutat depèn de tots i totes. Gràcies, enhorabona i endavant.